Amigues i amics, la setmana passada comentàvem aquí mateix l'anunci de la sortida dels Estats Units de l'Acord de París i reclamàvem a la Unió Europea que agafés el lideratge ferm i compromès en la lluita contra el canvi climàtic. I certament és així com s'ho han pres les institucions europees. D'ençà de la desafortunada decisió de Trump, la Unió Europea ha activat amb destacable celeritat els seus mecanismes per debatre i posicionar-se al lloc que li correspon en l'àmbit global. Des del grup del Partit Popular Europeu hem proposat i aconseguit que en la sessió plenària de la setmana vinent es tracti sobre el lideratge d'Europa contra el canvi climàtic i puguem debatre a la seu de la sobirania europea com afrontem aquest repte global. Com a membre de la Comissió de Medi Ambient i diputat del grup del Partit Popular Europeu, em sento satisfet d'haver impulsat aquest debat, perquè hem de treballar conjuntament per liderar la consecució dels objectius de l'Acord de París de cara a una nova cimera contra el canvi climàtic, la COP23, que serà el novembre d'aquest any. I, a la vegada, molt important, hem de ser capaços d'evitar un possible dúmping mediambiental per part dels Estats Units cap a la nostra indústria. Ens cal la màxima ambició per guanyar el futur, és a dir, per aturar el canvi climàtic. I alhora, sense fer cap renúncia en els nostres objectius mediambientals, ens cal també la màxima ambició per desenvolupar la nostra indústria i defensar-la d'atacs externs que puguem rebre des dels Estats Units o d'arreu. Aquest és el camí per assolir el lideratge. Mentre els Estats Units retallen un 31% en l'Agència de Protecció del Medi Ambient, la Unió Europea destina el 20% del seu pressupost a la lluita contra el canvi climàtic. 180.000 milions d'euros en uns pressupostos destinats a una Europa més neta i amb una economia circular més sostenible. L'actitud de la Unió Europea per encapçalar la lluita contra el canvi climàtic és manifesta i palpable. Com sabeu, els que em seguiu, fa 15 dies vaig viatjar a Jordània amb una delegació del Parlament Europeu. Allí, el rei Abdallah II ens va dir: el món es mira a la Unió Europea amb més admiració i interès del que us imagineu els propis europeus. Així doncs, demostrem al món que som capaços d'assolir aquest repte i donem la raó a tots aquells que des de la resta del planeta ens miren amb admiració i interès.